gent, molt bones i fresques. Som aquí una vegada més al vostre canal del barri i també de Barcelona, com no, evidentment. Està el temps que se'n va una mica així la foscor, torna a sortir. Bueno, aprofitem per encapçalar aquest dia tan especial. Acomiadem ja totes aquestes 2 setmanes de bojos, d'eleccions, han anat tots, no ha sigut una locura. I aquí ja està això ja a punt de començar. I bueno, comencem la festa, venen els núvols, se'n van, però bueno, nosaltres comencem ja tot el que ens tenen que dir i anem a gaudir d'aquest últim dia amb el Xavier Trias. Vinga, espero que us agradi. Avui, als Jardinets de Gràcia, hem tingut l'acte de campanya d'en Xavier Trias. I ha estat genial. Un munt de medis, com veieu, de comunicació, molt bon ambient i, com sempre, bona gent. Tot ha estat genial. Ha començat més o menys cap a les 7 de la tarda i ha anat arribant gent, fins a estar ple de gom a gom, amb molt bon ambient. Trias per Barcelona. Barcelona que funciona. I la veritat és que ho estan fent molt bé. El Ricard, la Carme, el Quim, el Damià i, com no, el candidat Xavier Trias. Ha vingut Artur Mas, Neus Munté, Pilar Calvo, Jordi Martí, Victòria Alsina, bé, i molts més, la llista és molt llarga. I com no, evidentment, el candidat a l'alcaldia de Barcelona, el tan especial Xavier Trias. Ja veieu la relació i la gent com estima amb aquest candidat. Hem de governar i ho hem de fer bé. Ho farem amb lideratge, per reconèixer els problemes i arreglar-los, però també per liderar les polítiques o saber aprofitar les oportunitats. Del canvi que finalment viurà Barcelona a partir de dilluns. Molt bon vespre, Xavier Trias, futur alcalde de Barcelona! 2 dies per fer el canvi a la nostra ciutat. 2 dies. Escolteu, un missatge en positiu. Tenim una gran ciutat, som afortunats de viure en una ciutat com Barcelona. Necessita ordre, necessita criteri, necessita fermesa, necessita visió de futur, necessita empatia. I tot això ho tenim a la nostra candidatura. Vinga, que això s'anima cada vegada més. Doncs continuem amb els protagonistes del canvi. Que pugin a l'escenari, sisplau, en Josep Rius, la Joana Ortega, en Damià Calvet i la Victòria Alsina. Han pujat a l'escenari bastanta gent per compartir aquest especial últim dia de campanya. I també han tingut música, i l'ambient ha estat festiu i molt familiar, i la veritat, molt agradable, tot molt bé. Començant pel president Artur Mas, començant pel conseller, començant per tots, amb la quiescència de la família, que han aguantat tot això i diu, bueno, presenta't tu mateix, fes el que vulguis. Doncs m'he presentat. És una campanya pel canvi. Una campanya plena d'il·lusió. Una campanya que hem tingut gent en contra, que no ens ha fet les coses fàcils. Però una campanya en què la il·lusió nostra, la il·lusió de tots nosaltres, la il·lusió dels partits que em donen suport m'han fet anar endavant. Però un dia per votar, si es vota malament, són 4 anys de desgràcia, que és el que ens ha passat. 4 anys difícils, 4 anys difícils. Això pinta molt bé i realment és un dels candidats que creiem des de TV Gràcia que té més possibilitats de guanyar l'alcaldia.
Al finalitzar l'acte ha pujat tot l'equip a l'escenari. Com podeu veure, han acabat tots junts amb música i tot ha estat genial. Felicitats a tots per la bona feina feta. La veritat, Tries per Barcelona, sou genials. Enhorabona. Bé, gent, fins aquí a l'acte d'avui. Ja heu vist, ha estat genial. Vull dir, no hi ha qui ho aturi, això. Ni pluja, ni núvols, ni com va el dia, ni com res. Vull dir, Tries ja ve amb molta força i tot aquell que ho tingui clar, cadascú, demà és dia de reflexió, ja ha acabat aquestes 2 setmanes de locura, no?, que hem de fer. Llavors, en breu ja sabrem com ha anat i el que té que fer cadascú. Però Tries, reitero, és una molt bona opció i venen les coses fortes. Fins aquí, espero que us hagi agradat, gent, i res més, no trigarem en tornar amb més coses, amb més events, aquí al canal del vostre barri de Gràcia i, com no, també de Barcelona. Ara sí, una abraçada per tothom, a cuidar-se.